Les 11:07 del matí continuem en directe al Submarí i és el moment, com cada dimarts, de fer la nostra sinfonia familiar particular, de la mà de la veu, de la Júlia Prunés. Bon dia i bona hora. Hola, bon dia. Com anem? Molt bé, molt bé. A punt per Sant Jordi? Doncs sí. Sí, i l'any demà el teu cumple. Ja ho he dit. Sí. Que vindràs aquí, per cert. No sé. Això però serà d'aquí una setmana. Avui hem volgut aprofitar, perquè esclar, com que el Sant Jordi és dilluns i dilluns no tenim secció, fer un repàs, un resum de llibres que podem recomanar als nostres oients que parlin també d'emocions, d'educació, de nens, d'adults, una mica del contingut ja habitual d'aquesta secció de la sinfonia familiar. Per tant, recomanacions per Sant Jordi. Per on comencem? Per on comencem? Comencem una mica per parlar de què és un llibre de criança i com s'hauria d'utilitzar. Va. Normalment, ja ho he dit en altres seccions, en altres dies, que no hem de buscar un manual d'instruccions en un llibre. Clar. D'acord? És a dir, em compro un llibre, em diran a l'ABC i jo faig. Exacte. No. Ho he de fer com ho he de fer. No. Clar. Els llibres són una eina que ens ajuden a prendre les nostres decisions, no? A decidir com ho volem fer. Però sempre pensant que cada família, cada persona, cada nen són individus o famílies úniques. Clar. I cadascú té les seves necessitats i per tant ho hem d'adaptar. Ens podem llegir un llibre i el que ens agradi del que hem llegit, allò és el que ens convé. El que no ens acabi de convèncer no és que estigui malament, és que a nosaltres no ens ens ho adaptem en funció de com som, de les necessitats i del moment. I per tant, si anem a buscar un llibre, jo sempre recomano que si hem de buscar un llibre sobre criança, sobre educació, intentem ja descartar els que són manuals, els que són mètodes, els que ens diuen com hem de fer les coses i ens prometen solucions. A problemes que a vegades tampoc existeixen. Clar. A vegades ens comprem un llibre per seguir fil per randa allò que ens diuen, no ens funciona perquè ho apliquem malament o perquè només hi ha un sol camí i encara ens decepcionem més o estem pitjor del que estàvem abans de començar. Exacte. Sempre acabem dient ho faig malament, no? I clar, aquest no és el tema. Jo he portat uns 3 blocs, bàsicament. Un sobre criança en general. Sí? Hi ha un llibre... Jo tots els llibres que comento, la majoria els he llegit, o si no estan ben recomanats, diguéssim. Sí. D'acord? Per tant, la Júlia sap el que diu, Segur que n'hi ha molts més, i segur que n'hi ha molts més que també poden ser interessants. Però, jo porto una mica el que jo conec. Hi ha un llibre molt bonic que es diu Un año para toda la vida. Un año para toda la vida. El secreto mundo emocional de la madre y su bebé. És d'una autora que es diu Michelena. Sí. Mariela Michelena. Sí. I està a l'editorial Temes de Hoy. És una mica el primer any de vida, lo important que és pel reste de la nostra vida. D'acord? Clar, és que el primer any per a tota una vida, és veritat. El que passa, el que fas aquell primer any té una prospecció molt immediata i a llarg plaç també, no? Parla del vincle entre la mare i el bebè i de quines necessitats tenen un i l'altre. Després hi ha un llibre també molt bonic que es diu El concepto del continuum, que és de la gent Dietloff, que és un llibre que fa reflexionar molt. És un llibre d'una senyora que va estar d'observadora en unes cultures així més indígenes, més salvatge, que diríem, que no és la paraula. Menys potser fora de la civilització occidental, no? És un tipus de civilització, però no la que estem acostumats potser nosaltres. I era una tribu que sempre duien els bebès a sobre, contínuament, això és el contínuum, en braços. Si no el duia la mare, el duia l'àvia, la tieta, la comunitat, cuidava els bebès i sempre els duien en braços, una comunitat on no ploraven, els nens no ploraven i no eren més dependents que els nostres. Podem aprendre moltes coses d'aquest llibre, perquè esclar, aquí justament pensem al contrari, no, que el malacostumaràs, no l'agafis en braços, no sé què, el que diu la Júlia, cada moment, cada situació, cada bebè, cada mare, cada pare, cada ésser humà té el seu. Aquest, si més no, ens fa pensar. Ens fa pensar, es diu el concepto del continuum. Que hi ha molta gent que ens diu no el malacostumis, serà depenent de tu sempre, si dorm amb tu serà depenent de tu, i aquí, doncs, si més no, ens deixa una reflexió de dir
I per què no? I vols dir? Potser sí, no? Potser no és tan així, no? Mira, doncs ens agrada el llibre aquest que ens recomanes. Més, va. Llavors hi ha uns quants llibres d'autors concrets que jo no en recomanaria cap en concret, sinó en general. Sí. Hi ha una autora que es diu Rosa Jové, que és psicòloga infantil, i que pràcticament els seus llibres estan editats per Esfera de los Libros, però segur que en té altres editorials. Són 3 títols bàsics que té, n'hi ha d'altres, si busca per internet n'hi ha algun més, però Dormir sense llàgrimes, que és una mica... parla del fet del dormir, com evolucionen els nens, no? Un nen, ja ho vam comentar, en una sinfonia, no aprenen a caminar de cop i volta, sinó que en van aprenent a poc a poc, i és una per tant, el dormir també, no? I és un procés evolutiu, i en el dormir passa exactament el mateix. I aquí ho parla, i doncs també dona alguns recursos per ajudar a dormir millor els pares, diguéssim. Sí, dormir sense llàgrimes, les adultes, no seria? És per no deixar, diu que en el títol el posa, no, també, que no és necessari deixar plorar els nens perquè s'adormin. Ve a ser una contrapartida del mètode Estivill, per exemple, o d'altres que van cap a aquesta línia. Que són d'aquesta línia. Molt bé. Més títols de la Rosa Jové. La crianza feliz. Cómo cuidar y entender a tu hijo de 0 a 6 anys. De 0 a 6 anys, aquesta primera etapa tan bèstia i brutal, deixeu-m'ho dir així, és important i necessària, que diuen que de fet el caràcter, les costums, tot es forma en aquesta etapa. És molt important, i per tant la criança feliç també de la Rosa Jové. Més títols? Un últim títol que és molt recent, que és Ni rabietes ni conflictos. Claro. Que parla, doncs, això, també dels conflictes en família amb els nens. Molt bé. La Rosa Jové, igual que el Carlos González, que és el que parlaré ara, donarem uns quants títols, són tòtems, diguéssim, de tot el que és la criança respectuosa. Que, de fet, jo a vegades hi penso, dic, no s'hauria de dir criança respectuosa, la criança hauria de ser respectuosa de per se, ja. De per si, clar. Però és bastant significatiu que haguem de defensar una criança respectuosa. Vol dir que hi ha algunes coses que no fallen ja d'entrada. Però ara estem donant molta informació, però d'una banda, banda, Rosa Jové, entrem a internet i veurem aquests i d'altres títols que ens diu la Júlia. Carlos González, pel que fa també, com dèiem, a aquesta etapa, aquesta criança. Carlos González és un pediatre. És un pediatre, molt bé. N'hi ha un llibre que es diu Omplom de petons, com criar els vostres fills amb amor. És boníssim. El Carlos González, igual que la Rosa Jové, tenen un to irònic i un to divertit que fa que la lectura sigui molt amena. No és una lectura molt... Allò farragosa, sembla que estigui llegint una enciclopèdia, no? Entra molt bé. I a més de tant en tant posa en qüestió coses que quan ho llegeixes dius, ostres, ho diu amb un carinyo, que no et sents culpable, però realment posa de manifest les actituds que a vegades emprenem. Omplom de petons, m'agrada, més títols. Mi niño no me come. Sí? Que és un llibre molt interessant, sobretot per pares de nens i bebès que tenen, o els sembla que tenen problemes amb el fet de que no vulguin menjar certs menjars, i està molt bé perquè descarrega molt aquest llibre. Descarrega, atenció, doncs descarreguem la compra. Tranquil·la. Dius, mira, no menja perquè és normal. Ell també parla de com introduïm els aliments, està molt bé. Molt bé. Un regalo para toda la vida, que és un llibre molt bonic sobre lactància materna. Un regalo para toda la vida. Ja, el títol ho diu tot. És molt bonic també aquest llibre. Llavors, aquests 3 últims llibres que he comentat els ajunten amb un llibre així, en plan trilogia. Trilogia de Carlos González. Que és Comer, Amar i Mamar. Comer, Amar i Mamar. A mi niño no me come, un regalo para toda la vida. Són aquests 3 llibres tots junts. I un últim llibre que ha tret també relativament fa poc, que és Entre tu pediatra i tu. I aquest està molt bé també. Perquè una mica desmitifica aquesta relació de poder del pediatre amb els pares, no? De dir, ei, cuidado, no? Jo tinc unes indicacions, l'últim a prendre decisions és el pare i la mare. Molt bé. Llavors hi ha un altre llibre d'un altre autor, també molt dolç i molt maco, que és d'un altre pediatre, neonatòleg, que és l'Adolfo Gómez Papi. Sí, Adolfo Gómez Papi, si esteu anotant i prenent nota des de casa. És especialista en el mètode Cangur, és un neonatòleg de l'Hospital de Tarragona. Molt bé. I es diu El poder de les carícies. N'hi ha molts que estan en castellà, és possible que es trobin en català també, però n'hi ha alguns que no. Aquests autors normalment comencen, a les editorials els hi publiquen primer en castellà i després s'ho curren i els hi treuen en català. Molt bé.
El poder de les carícies, eh? Sí. Si és que les carícies, entre el món plen de petons i el poder de les carícies, això va bé, això va bé. Són molt macos. Molt bé. Jo me'ls he llegit tots dos. I, bueno, tots. Aquests sí que me'ls he llegit tots, els que he dit. Molt bé. Un altre llibre que és molt maco i és més per en temes d'educació, d'escola, educació a casa, una mica en general, que és Bajo presión. Cómo educar a nuestros hijos en un mundo hiperexigente, de Carl Honoré. Molt bé. D'edicions RBA. És un llibre que jo penso que quan tenim nens amb edat ja escolar, molt interessant de llegir, perquè també va explicant diferents models educatius en diferents països i no en defensa cap en concret, però sí que veus que hi ha un ventall molt gran i que tots funcionen i que cadascú funciona a la seva manera, llavors et relativitza una mica i una mica posa de manifest que els nostres fills viuen sota una pressió importantíssima. Alhora que també els adults, no? Sí, però moltes vegades... Però, perdoneu, els hi traspassem amb ells. Bueno, la pressió que viuen els nostres fills és perquè nosaltres els hi traspassem. La pressió perquè siguin els millors de la classe, la pressió perquè aprenguin moltes coses perquè el dia de demà els hi siguin útils, la pressió, moltes pressions, està molt bé, perquè et fa qüestionar moltes coses de la pròpia família. Molt bé. Escolta, ens queden un parell de minuts. Recomanem una mica també d'aquests llibres per... Jo en tinc un per recomanar perquè, esclar, aquí un bon dia vam presentar una tal Berta. Ah, sí. Però espera, deixa que faig un resum de dues coses més. Un altre llibre que és molt maco, que és El mundo emocional del niño. Molt bé. Que és de l'Isabel Filosat, sí, de l'editorial Oniro. Aquest és molt recomanable. Després, per pares i mares, que també formen part de les famílies. Sí. El poder del tacto. Molt bé. Del Phyllis Davis. Sí. De Paidós Ibèrica. Molt bé. Laura Goodman. Laura Goodman en té moltíssims i són llibres molt pensats per mares. Molt bé, per mares, I són llibres d'autoajuda, diguéssim. No serien ben bé d'autoajuda, però es podrien classificar en aquest àmbit. És una psicòloga, és una terapeuta familiar i són llibres molt potents. Algun és La maternidad y el encuentro con la propia sombra o Crianza, violencias invisibles y adicciones.